La XAL ha sigut protagonista amb el conjunt de ràdios i televisions que estan adherides de tots aquests canvis que, a més han pogut viure aquí en el Mercat Audiovisual de Catalunya, on estem celebrant també la 25a edició del Mercat Audiovisual de Catalunya, aquí en aquest espai de Rocconvert, que també ha estat, diguéssim, protagonista de tots aquests canvis que hem estat parlant. Doncs es poden posar de relleu el valor immens de la xarxa de proximitat local, de la xarxa. 25 años de la xarxa, un proyecto realmente innovador y transformador que permite dar apoyo a todo lo que es el sector de la ràdio i l'audiovisual a nivell local. Per les ràdios, a vegades ho diem amb els companys, que el paper del director de la ràdio a vegades és molt solitari. Llavors, el fet que hi hagi estructures, com pot ser la xarxa, com pot ser també la federació, fan que entre tots puguem intercanviar des de coneixements fins a experiències, fins a realitats. Que és més necessari que mai aquesta proximitat audiovisual, una xarxa que, com el seu nom indica, treballa en connexió per tot el país i que també aposta per la innovació. 25 anys de la xarxa ens ha permès que aquests últims anys ens haguem professionalitzat molt i ens hagi permès passar per tots els ensurs que el món ha tingut en aquests anys, com per exemple les crisis, la pandèmia. I des de la Coordinadora de Televisions Públiques hi trobem un sentit ara més que mai que la xarxa, una entitat pública també ens acompanyi a aquestes televisions públiques que hi ha al país. Els temes de proximitat i el paper que fa la xarxa com de punt de nexe i de trobada, com també ho fa el MAC en aquest sentit, de tot allò local, és una manera magnífica de créixer, de compartir idees i d'anar a un creixement que, a mesura que sigui global, ha de ser sempre local. Un proyecto que hemos podido apoyar desde el Ministerio para la Transformación Digital y de la Función Pública con fondos del Plan de Recuperación, en esa transformación digital, ¿no?, en la que está inmersa el sector y que, por supuesto, es un proyecto que está totalmente alineado con las políticas de gobierno. L'audiovisual local i la XAL van en paral·lel amb una evolució explícita al llarg d'aquests 25 anys, que han passat d'un món analògic a digital, amb uns canvis importantíssims des de la perspectiva de la producció, però també de l'explotació i de la manera de consumir dels ciutadans. A més, la xarxa té tot aquest paper també d'ajudar-nos tant jurídicament com també econòmicament. Podem fer aquestes coproduccions, podem conèixer què és el que fan els nostres companys i d'aquesta manera millorar. La xarxa per mi ha estat fonamental per poder avui estar aquí celebrant aquests 25 anys o els més de 40 de la televisió de proximitat. Pas endavant en aquesta proximitat i sobretot en aquesta innovació del sector audiovisual i, repeteixo, aquesta innovació de proximitat i en xarxa. Enhorabona a la xarxa per aquests 25 anys. Us desitgem moltes felicitats per aquests 25 anys de la xarxa.